tendències. Algunes estan relacionades amb balls, altres amb maquillatges, art o altres disciplines. Però sempre hi ha espai per tendències estranyes que sorprenen fins i tot els usuaris que creuen que ja ho han vist tot a la plataforma. L'última és el babbing, és a dir, fer servir el flux de la vagina com a perfum per atraure persones amb qui es volen mantenir relacions. En aquesta moda no importa el moment del cicle menstrual en el qual està la dona i que fa que el flux canviï. Qualsevol mena, el blanc i enganxifós o el transparent, és susceptible de fer-se servir com a perfum. Segons les dones que fan servir aquest truc a TikTok, que són moltes, el flux permet atraure la persona amb qui es vol lligar amb molta més facilitat per les feromones d'aquesta secreció. És cert que els estudis científics diuen que les feromones tenen molt a veure amb la parella sexual que atrauen els mamífers i s'ha arribat a dir que fins i tot amb el procés d'enamorament, però no hi ha cap mena d'evidència que aplicar-se el flux com a perfum magnifiqui aquesta atracció. Aquestes dones, en canvi, creuen que posant-se'l abans d'una cita o d'una nit de festa lliguen més.